La festa de Cos Blanc és l'acte principal per la festa major d'hivern de Salou. Actualment fa 45 anys que existeix i nosaltres sortim des de ben petites. Hi participen entre 28 i 30 carrosses, on cadascú escull la disfressa que vol, però sense repetir entre si, i tenen una preparació de la carrossa, la disfressa i els balls durant uns 2 o 3 mesos. Nosaltres som l'Ingrid, La Danae, La Maria, i per nosaltres el Cos Blanc és una festa que esperem durant tot l'any. Cada una surt en una carrossa diferent. Per això, cada una té la seva experiència. Però per les tres és una de les millors festes, per no dir la millor festa de Salou. cada any surto a la colla Los Impossibles. Aquest any m'he disfressat de Caputxeta Vermella i en llop. Aquesta era la meva carrossa. Vam sortir els número 9 de 28. Això vol dir que la festa comença abans, però també acaba abans, que això és l'única queixa que puc ficar aquest any. A part que al mig del passeig es va parar la música, però encara així vam seguir gaudint. M'encanta el Cos Blanc perquè disfruto cada moment amb amics i família, sobretot la ruta de la nit. jo també surto tots els anys a la mateixa colla, la colla Confeti, on aquest any la disfressa escollida ha sigut ambientada en el joc de sacs. Jo he sortit al número 18, aquest any la disfressa no era massa bonica, o per almenys a mi no m'agradava. Tot i així, vaig gaudir molt, ballant amb els amics i la meva família. L'únic negatiu que he trobat és que no hi havia gaire confeti. I els problemes de la llum, ja que ens es va tallar la música a mitja rua fins 2 cops. En efecte, jo també surto amb la mateixa colla tots els anys, la colla de Julibert, que es podria dir que està dirigida per la meva família. Aquest any m'he disfressat de rellotge. Jo sortia la número 20, no molt lluny de la Maria. Aquest any em vaig divertir molt. Hi havia música, confeti i molta festa. Sí que hi va haver alguns problemes tècnics, però igualment ho vaig gaudir molt.